Bé, jo sobretot el que sí tinc claríssim és que òbviament no hi ha una pintura d'homes ni una pintura de dones i que això no té res a veure, que el que és important és que sigui bona pintura, òbviament, que no hi ha, clarament la bona pintura no té relació amb el gènere o amb el sexe, però sí que és cert, el que sí que crec és que cada gènere té una mirada sobre el món. Jo penso que no és el mateix viure en un cos sexuat en femení que en un cos sexuat en masculí. Jo penso que veus la realitat o vius o opines, simplement ja només per tot el que ha suposat la història del patriarcat. És cert que tenim experiències diferents i penso que això sí que es tradueix en la mirada que té en aquest cas una pintora sobre el món. Igualment, òbviament, això no passa sempre, perquè hi ha pintores que, clar, si tu treballes una pintura abstracta seria ridícul parlar d'això, no? Però en el cas de la figuració sí que crec que les pintores, o algunes pintores, tenen una mirada molt específicament sexuada en femení quan veuen el món. I a Olga Sájarov li va passar que durant molt de temps la crítica constantment li deia, no? És una pintura molt femenina, és delicada, és sutil. Clar, jo penso que el problema no és que la crítica digués que era una pintura femenina. Jo penso que el problema era les categories que s'assimilaven al femení, saps? És a dir, si tu dius que una pintura és femenina, però de seguida comences, és delicada, és sutil, no? Sembla un brodat, clar, aquí ja estàs adjudicant-li al femení tota una sèrie de categories que no tenen per què ser així, perquè jo no estic parlant gens d'un determinisme, no? En canvi, si tu dius que la pintura d'Olga Sájarov és femenina, però perquè està parlant de moltes qüestions que ens afecten a les dones simplement pel fet de viure en un cos de dona, no? És a dir, ella parla de la maternitat. Clar, no és el mateix, no? Com veus la maternitat si tens la capacitat de donar llum que si no la tens, no? Són dues mirades diferents. No que una sigui més interessant que l'altra, no, és que són diferents, no? I penso que sí que és cert, que els crítics veien això de que era una pintura que estava realitzada per una dona i que això li donava una diferència, però el problema no era aquest, sinó el problema era el prejudici que hi havia en el sistema de gèneres, no? de què era com havia de ser, no? la producció artística d'una dona. Jo crec que hi ha un partir de si mateixa també, perquè ella era una dona que estimava molt els animals i la gent que la va conèixer m'expliquen infinitat d'anècdotes de que ella anava recollint gossos i gats abandonats, però no només tenia amor per als animals domèstics, sinó que sembla que fins i tot era incapaç de xafar un insecte. Era una dona que tenia un respecte absolut per qualsevol ésser viu. I d'aquest partir de la seva vivència, crec que ella la porta això a la pintura i comença a desenvolupar una poètica entorn als animals, amb la qual elabora un discurs en el que està... Jo diria que fins i tot, jo diria que ella té un pensament ecologista molt sorprenentment, molt anticipat, no? Perquè de fet ella, clar, quan mor és quan es començava a parlar i a publicar sobre el pensament ecologista. I jo penso que en la seva pintura hi ha aquesta búsqueda del viure harmònicament tots els éssers vius sobre la Terra. I en la seva pintura tu mai veus una jerarquia d'espècies, sinó que els humans i els animals sempre estan en el mateix plànol. Si tu veus, ella pinta molts zoos, zoològics, però si veus, els animals no estan darrere les gàbies, estan allà compartint l'espai amb els personatges i en cap moment veus que hi hagi un perill
fins i tot de vegades els animals tenen característiques humanes, no? Hi ha animals que que riuen, no? O que estan mirant el fotògraf. Ella, amb els animals, va donant a entendre aquest món en el que totes les espècies poden viure, no? De manera harmònica, però a més, moltes vegades és cert que els utilitza amb una dimensió simbòlica. Ella ve a Barcelona quan encara era molt jove. La primera vegada que arriba a Barcelona és a finals de l'any 1915 i ve a refugiar-se de la Primera Guerra Mundial, juntament amb la seva parella, amb el pintor i fotògraf anglès Otto Lloyd. Ells arriben i es veu, no?, que es queden molt realment encantats de Barcelona. Per això és que després continuen tornant. És a dir, quan la Gran Guerra acaba i ells tornen a París, després continuen, sobretot venien a passar l'estiu. Venien a estiuejar a Tossa, perquè els encantava Tossa, perquè els semblava, imagina't, un paradís, no? Tossa a començaments de segle, a més els semblava també molt barat. També els agradaven molt les illes, anaven a Mallorca, a Eivissa, i arriba un moment que Otto Lloyd creu que aquí a Catalunya tenia més possibilitats de que els seus negocis tinguessin més èxit. Es veu que ell veia més possibilitats, més oportunitats de negocis aquí que a París, i ell decideix quedar-se. I aquí és on suposo que per ella va ser, perquè he llegit cartes on ella ho diu, i a més també suposo perquè puc entendre la situació que se li va presentar a ella, no? Ella estimava el seu home i volia estar amb ell, però d'altra banda sabia clarament que si volia dedicar-se a una carrera professional de pintora havia d'estar en París, que era la capital mundial de l'art, no? I ella té aquí, a començaments de la dècada dels 20, té realment un moment difícil que ha de prendre una decisió, i ella decideix tornar a París. I, com tu has dit, durant 20 anys ella viu a París i Otto Lloyd viu a Barcelona. I sempre van viure a la part alta de Barcelona, diferents indrets, però normalment una vegada van tenir durant uns quants anys un pis llogat a Gràcia, però si no sempre a Vallcarca i sobretot al Putxet. L'any 35 Otto Lloyd troba una torre que estava en lloguer al carrer Monacor del Putxet, i és una torre magnífica que ell va llogar, i a Olga Sacharoff aquesta casa li va agradar, es va enamorar d'ella, i de fet ella va continuar fent el que feia, que era venir a passar els estius a Barcelona, i després feia tota la temporada artística a París. Però clar, el 39, amb l'esclat de la Guerra Civil espanyola, marxen un altre cop els dos a París, i quan acaba la Guerra Civil espanyola coincideix que comença la segona, i per tant tornen, i ells ja tenien aquesta casa, perquè la casa la podien continuar llogant i ja s'instal·len a la casa del Putxet. Quan acaba la Segona Guerra Mundial, aquí ella podria haver tornat al mateix punt, no?, de prendre la decisió si tornar a París, però aquí el que va decidir és quedar-se. Tenia més de 60 anys, tenia ja tota una carrera realitzada, i sobretot, clar, ja sabem, no?, que la Segona Guerra Mundial el que suposa és un canvi radical, no només en el món, sinó en el món de l'art, no? I París ja no és la capital de l'art, ella això ho veu, i sobretot veu que hi ha hagut un desencadenament dels llenguatges abstractes, que no és ja el que ella feia. I jo penso que tot això li va portar a prendre la decisió de ja quedar-se definitivament a Barcelona. I es queda en aquesta casa del Putxet, que és una casa que ja s'estimava molt, perquè la casa està pràcticament igual que a la seva època, té un jardí enorme i preciós, construït així en terrasses, i ella ja tenia les seves plantes, les seves flors, els arbres, els animals.
que era també el que nodria la seva iconografia i la seva pintura. No? I aquí es queda, i és cert que ella instal·la el seu estudi en una part alta de la casa, on hi havia una terrassa des de la qual fins i tot veia el mar. I ella comença a pintar des d'aquí, del seu estudi, el que avui dia diríem que seria l'skyline, no?, de Barcelona. I són aquestes vistes que van tenir tant d'èxit del Putxet. Ella comença a fer retrats per encàrrec sobre la dècada dels anys 30. El que passa que eren per encàrrec d'amics, de gent molt propera a ella. I durant els anys 40, durant la dècada dels 40, ella té retrats d'amics i amigues que formaven part del cercle de Barcelona, però que en realitat molts vivien al Putxet. No? El ceramista Llorenç Artigas, músics, ella tenia molts amics del món de la música, com Francesc Costa, el violinista, Ricard Vinyes, el pianista, els Montpou, els germans Montpou, el músic, el pintor, eren molt amics d'ella. Després va retratant, per exemple, com he dit abans, el Llorenç Artigas, retrata tots aquests amics en la seva gran obra, no?, que és La Colla, que és una obra dels anys 40, i també els hi fa retrats individuals. Per exemple, a la pintora Lluïsa Albéniz, ho he dit malament, Laura Albéniz, ho he dit malament, Laura Albéniz, a l'escultora Lluïsa Granero, a Gabriel Amat, que era el pintor i l'arquitecte, era molt amic d'ella, pinta la pintora, ella fa un retrat de la pintora Ángeles Santos. Aquests retrats dels seus amics, la gran majoria no els venia, sinó que ella era una dona que li agradava molt fer un obsequi, fer un regal per alguna ocasió especial. No? Ella regalava si era perquè, no sé, es casaven o era l'aniversari. En canvi, ja, sobretot a partir dels anys 50, és quan ells comencen a tenir una situació econòmica una mica més difícil, perquè els negocis d'ell ja no funcionaven, la seva herència, que havia estat molta també, tampoc ja no donava per més, i és quan ella comença a pintar retrats per encàrrec així, molts, en un número realment. En alguna entrevista ella diu que pinta més de 100 a l'any. No? Penso que tenien també una mica com un taller, no? És a dir, jo penso que moltes coses Otto Llull l'ajudava, perquè això no era una obra que ella tingués tant com un interès personal. Ella exposava retrats, però sobretot eren aquests retrats que feia per interès propi, personal. Els feia per encàrrec. I a Barcelona es posa molt de moda tenir un Sàjarov, no? Sobretot les senyores. Als senyors no els agrada tant, no té tant retrat masculí per encàrrec, perquè, clar, com que tenia tota aquesta fama de pintora femenina, els senyors pensaven que tenia un estil com una mica tou per a ells, no? I pinta retrats sobretot de senyores i de criatures.